Bona tarda, benvinguts a tots. I bé, com ja he explicat abans amb un petit preàmbul, aquesta és la segona nit que dediquem, hem dit la nit dels esperits, per tractar-se d'un esdeveniment que fem per Tots Sants. I, com ja he explicat, és el segon any que ho fem aquí, en aquest local emblemàtic, el Castellet, també degut a aquest lligam que té aquest espai amb el conegut fantasma d'en Manalet. I quin millor espai que aquest, ja en certa manera un espai encantat, doncs per poder-nos trobar i explicar històries de l'espiritisme a Palamós, que és el que parlarem avui. I dic històries perquè hi ha una part històrica i una altra que és una part on hi ha un recull d'anècdotes, moltes d'elles, per elaborar aquestes històries i aquesta història, doncs no hi ha uns documents físics als quals puguis accedir, com amb altres temes de la història, sinó que en molts casos són les pròpies famílies o amistats o gent que et parla dels seus avis, dels seus avantpassats, que eren espiritistes, i ens permet descobrir com va ser el devenir i la història de l'espiritisme justament aquí a Palamós gràcies a aquestes petites històries. Abans de començar, faré un breu context per explicar o perquè entengueu com sorgeix l'espiritisme i en quin moment. Entre el 1847 i 1848, aquesta fotografia que veuen aquí d'aquestes dues noies que estan sentades a banda i banda, que són la Margaret i la Kate Fox, les filles d'en John Fox, que era un pastor metodista de Hydesville, a l'estat de Nova York, doncs eren tranquil·lament a casa seva quan van començar a sentir una sèrie de sorolls estranys a les parets, almenys així ho descriuen. Aquests sorolls estranys doncs es anaven repetint i un bon dia van decidir que era algú del més enllà i que s'hi podien comunicar. I van fer l'esforç de poder-s'hi comunicar i van establir una sèrie de preguntes i se'n van donar compte que fent aquests cops a la paret, doncs un cop era sí i dos cops eren no. I van establir una primera comunicació intel·ligent o amb respostes intel·ligents amb unes entitats que desconeixien o ells creien que eren unes entitats, esperits desencarnats, que desconeixien. Això va tenir molt de rebombori fins a tal punt que tots els veïns del poble en seguida van estar al domicili i assistint a aquestes sessions en què hi ha aquestes primeres comunicacions amb éssers desencarnats. Un cop ja separades, perquè aquestes noies, clar, van créixer i com a dones es van separar, van continuar com a mèdiums comunicant-se amb els esperits arreu dels Estats Units. I el que passa és que aquestes noies van començar a establir aquesta primera comunicació amb l'ajuda del coquer Isaac Post, van crear un codi bàsic per començar a contactar amb els esperits i també el coneixem perquè van ser els precursors del que coneixem avui en dia per la taula Ouija. Aquesta escola de pensament espiritista, al cap de poc temps, es va estendre per Amèrica i Europa. A França, concretament aquí a Europa, hi ha un mestre d'escola de Lió, que es deia Jean-Hippolyte Désinat-Ribel, que és aquest senyor que veieu aquí a la foto, es va interessar molt pel moviment i va començar també a fer sessions espiritistes. I durant una sessió, un esperit li va explicar que la seva vida anterior, a l'època dels celtes, l'anomenaven Allan Kardec i el nom li va agradar i llavors el va adoptar. Per tant, Allan Kardec, conegut així, no pas pel seu nom com a professor, doncs es va convertir en un dels màxims impulsors de l'espiritisme no només arreu d'Europa, sinó també arreu del món. El que va fer va ser sistematitzar i fundar l'espiritisme, en certa manera, aportant una filosofia per analitzar aquests fenòmens, com donar explicació a tots aquests fenòmens aparentment espírits que succeïen. Per tant, ell definia l'espiritisme com una doctrina basada en l'existència, les manifestacions i les ensenyances dels esperits, entesos, clar, per ell com a ànimes immortals dels éssers humans. Arrel d'això, ell va publicar 5 llibres fonamentals. El llibre dels esperits, que va ser el primer, que és aquest que teniu aquí representat a la seva versió francesa, després va venir el llibre dels mèdiums, l'Evangeli segons l'espiritisme, Cel i Infern i la Gènesi. Són els seus llibres bàsics que van divulgar enormement l'espiritisme arreu d'Europa.
Clar, què passava aquí a Catalunya? Doncs l'espiritisme també va entrar amb gran força. De fet, el 1860, un personatge que era el capità Ramon Lager i Pomarés, que és aquest que teniu aquí a la fotografia, va regalar el llibre dels esperits d'Allan Kardec a Josep Maria Fernández de Colavida, que va ser el primer que en va fer una traducció. Aquest tal Lager, també va fundar la primera de les primeres revistes espiritistes que va haver-hi a Espanya, que és la Revista Espiritista, i en el seu moment va ser parella d'Anna Campos, que també podem considerar una de les primeres mèdiums catalanes. Per tant, ja veieu que, mica en mica, l'olla començava a bullir també aquí. L'editor francès, el 1861, un any després que Ramon Lager portés el llibre dels esperits, l'editor francès Maurice Lachart, doncs ell tenia una petita botiga a la plaça Reial de Barcelona. I allà doncs, venia mig d'amagat les obres d'Allan Kardec i el llibre dels esperits. De fet, ell venia quincalla, venia joieria barata, però amagat darrere la botiga doncs, tenia justament aquests llibres que venia. Però es va trobar amb un problema, que era el bisbe de Barcelona. El bisbe de Barcelona, doncs, mig empipat per aquesta difusió de l'espiritisme, doncs, que era Antoni Palau i Térmens, doncs, va ordenar confiscar a la duana tots els llibres que arribaven justament de Marsella. I aquests llibres, com veieu en aquesta representació justament aquí a la dreta, aquests llibres van ser cremats públicament vora de la Ciutadella, talment com si fos un acte de fe medieval. Ben bé, els capellans amb la creu en alça, realment van fer tot un rebombori, i això, al contrari de semblar un acte de reprimenda contra l'espiritisme, doncs li va donar ales, perquè la repressió que va provocar tot això, justament, va donar ales als anarquistes, que van ser els primers que van començar a recolzar l'espiritisme. Per tant, mica en mica, l'espiritisme comença a fer-se lloc a la societat catalana. L'espiritisme per què va triomfar tant? L'espiritisme, ens hem de treure l'idea que eren 4 xalabrats sentats en una taula comunicant amb el més enllà. Hi havia tota una filosofia al darrere. Per tant, estem en una societat, aquí veieu una fotografia de la sortida dels obrers a les fàbriques d'aquí a Palamós, i anava dirigit sobretot en aquesta classe mitja, en aquesta classe que proposava canvis, proposava una nova manera d'interpretar l'ésser humà. Estem en una època que hi ha un context de consciència obrera i lluites socials, una defensa del progrés, del laïcisme, del lliure pensament, feminisme i la justícia social. I tot això era justament el que promulgava també l'espiritisme. A més d'aquesta comunicació espiritual amb el més enllà. Per tant, com veieu, hi havia tota una filosofia al darrere que combregava amb el pensament d'aquell moment, de la societat d'aquell moment. Per tant, els espiritistes van participar fervorosament en els moviments revolucionaris i laics que promulgaven la llibertat de culte, l'ensenyament lliure, els cementiris civils, com veurem també aquí a Palamós després, i justament busquen trencar la transmissió cristiana tradicional entre el contacte entre els vius i els morts. El cristianisme promulgava i deia que ells eren els únics que podien fer de mediadors entre el món espiritual i el món humà. I l'espiritisme va dir, no, nosaltres també hi som i nosaltres tenim una altra visió en què l'esperit és un ésser desencarnat i que no ha de fer por, no ha d'espantar, com la religió catòlica. Els fantasmes, els esperits de la religió catòlica són vinguts al més enllà, són gairebé diabòlics, mentre que l'espiritisme en aquell moment plantejava una cosa completament diferent. Els esperits eren vistos com aliats dels humans, no com a éssers a tenir por. Per tant, l'espiritisme reinterpretava el cristianisme des d'una visió empírica, científica, positivista, buscant una explicació global del món. Per tant, com veieu, no són 4 xalabrats en una taula, hi havia tota una filosofia darrere. Va elaborar realment una cosmovisió social alternativa basada en l'amor, la solidaritat, la justícia i la igualtat de gènere. Això també cal afegir, òbviament, tot aquest món espiritual. Efectivament, això va coincidir també amb l'esclat de la fotografia del segle XIX, que era una via per fer visible l'invisible, esperits, fades, energies, ectoplasmes, com li voleu dir. Hi ha com una epifania tecnològica, la tecnologia d'aquella època, que era la fotografia,
que va reforçar la fe espiritista, convençuda que la ciència podia demostrar l'existència de l'ànima. Llavors van sorgir fotògrafs com William Mauler als Estats Units o Eduard Bouguer a França, que popularitzaven les anomenades fotografies d'esperits. Aquí us he portat un parell de mostres. A veure, compte, perquè fixeu-vos bé, si mireu de l'esquerra, veieu l'esperit típic amb el fantasma típic del llençol, dos forats a l'ull. Clar, aquestes imatges sovint eren fruit de dobles exposicions o manipulacions. Per tant, sí, van fascinar el públic d'un bon moment i fins i tot van multiplicar els adeptes a l'espiritisme, però tanmateix, quan es va revelar els enganys, doncs va sorgir una profunda desil·lusió. La fotografia que havia promès provar l'existència d'un altre món acabava demostrant, sobretot, la feblesa de la credulitat humana. Els límits de la fe, ciència i l'il·lusió, que potser són massa crèduls. En qualsevol cas, aquí a Catalunya segueix avançant l'espiritisme i el 1888 es va celebrar al Saló Eslava de Barcelona, que era una sala de ball. Dissortadament es va fer el Saló Eslava perquè en aquell moment hi havia, fixeu-vos, 1888, l'Exposició Universal de Barcelona, per tant no hi havia locals. No hi havia locals per llogar per poder-ho fer. I van trobar aquesta sala de ball per poder fer el primer congrés internacional espiritista. Centenars de persones vingudes d'arreu del món i fins i tot moltes dels països catalans, entre ells molts gironins i alguns palamosins, que ja en parlaré. Aquest congrés ja va assumir l'espiritisme com una ciència positiva, psicològica i social, com una mena de religió laica. I van fer una crida a favor de la revolució social i el corporativisme com a manera d'organitzar la producció econòmica. Molt bé, hem parlat de l'exposició universal i de que justament abans d'aquest congrés, el 1888, ja hi havia associacions espiritistes a Catalunya. Existia el Centre Espiritista de Figueres, que és del 1872, la Societat Espiritista de Sant Feliu de Guíxols, que és del 72, el Centre Espiritista Amor de Girona, la Unió Espiritista de Blanes i entre tots ells, ja del 1872, per tant, estem parlant de les primeres societats espiritistes que hi ha a Catalunya. A Palamós hi havia la Societat Científico-Espiritista Amor i Caritat, fundada el 1872, per tant, de les més antigues de Catalunya. Vol dir que l'espiritisme aquí a Palamós va tenir una implantació molt primerenca, des del primer moment. Aquesta associació de Palamós estava vinculada a Luz i Unión, que aquí veieu la portada de la revista que publicaven, era l'òrgan oficial de la Unió Espiritista Cardassiana a Catalunya, és a dir, els seguidors d'Allan Kardec, del qual us he parlat. Estava dirigida per Jacint Esteve Marata i també per Amàlia Domingo Soler, una mèdium molt important d'aquell moment, de la qual també en parlaré, perquè també va venir aquí a Palamós, i bàsicament la societat palamosina estava vinculada a aquest ordre. El 1886, ja quan es fan els previs a l'exposició internacional espiritista del 1888, doncs ja trobem un tal Facund Usic, que va ser delegat en aquell moment es deia el Círculo Amor, Ciencia y Caridad de Palamós. Ja veurem que al llarg dels anys moltes d'aquestes societats, sobretot la palamosina, va canviant lleugerament. Aquí, si abans era Amor i Caridad, aquí introdueixen Amor, Ciencia y Caridad. Arriba un moment en què aquí a Palamós aquesta societat evoluciona i penso una mica de merder, no per allà al fons? Dir que aquesta societat realment es fa molt popular, arriba a molts membres i això es denota gràcies als enterraments espiritistes que es duen a terme a Palamós. A Palamós, entre el 1883 i 1910, es documenten, gràcies a la documentació de les revistes, pròpia de les revistes del moment, trobem diferents enterraments, diferents funerals, que són laics i que són enterraments de persones espiritistes d'aquell moment que porten una munió de gent també molt particular. En aquell cas, si anem a mirar la revista La Luz del Porvenir, del 13 de novembre de 1884, trobem aquest enterrament que hem volgut il·lustrar aquí amb aquesta imatge, que acompanyaven, el 4 de novembre acompanyaven el cos fins al cementiri civil d'un espiritista. No hem de pensar en el cementiri que tenim ara, el cementiri civil que hi havia antigament a Sota Pedró. Allà va estar uns anys un cementiri també,
que tenia la seva part civil, on s'enterraven també els espiritistes. La comitiva fúnebre s'explica que eren més de 300 persones i estaven presents els maçons, que veieu aquí amb una mena de ventelet, lliurepensadors de Sant Joan, Sant Antoni, Calonge i professors laics de la vila, que també parlaré dels professors i quin paper jugaven en tot això. Es parla que aquest enterrament, abans d'enterrar, òbviament no hi havia el capellà que se dirigia a la gent, sinó que va haver-hi una de les mèdium que es va adreçar unes paraules a l'auditori. Un any abans, de fet, el del 84 va ser el més sonat, però un any abans, la revista La Solución, un periòdico filosòfic i doctrinal d'aquell moment, doncs ja ens parla d'un altre enterrament civil realitzat a Palamós del lliurepensador, un tal Noguera, no sabem qui és. Però això sí que destaca que en aquell temps Palamós es troba a l'avantguarda del lliurepensament a Catalunya, és a dir, un pensament progressista molt d'acord amb el pensament maçònic, el pensament espiritista d'aquell moment. I finalment, per trobar un altre enterrament d'aquest tipus, hem d'anar al 1910, quan la revista Luz y Unión també parla de la defunció de la Gràcia Cortar de Mates, un enterrament civil amb gran assistència d'espiritistes i lliurepensadors que es va realitzar aquest cop sí en el cementiri que avui en dia coneixem i que moltes vegades hem visitat. Arrel de la premsa ens permet seguir, en certa manera, l'activitat dels espiritistes a Palamós. De fet, el 1884, arrel d'aquesta persona, aquesta dona espiritista que es va enterrar en aquest famós enterrament, hi va haver-hi una polèmica a una de les publicacions de la vila perquè parla de que justament la gent l'acusava de que la dona havia intentat els espiritistes curar-la, havia estat molts mesos malalta i l'havien intentat curar espiritualment. I què vol dir això espiritualment? És a dir, en lloc de metges tradicionals, a través de la intercessió de mèdiums i demanant ajuda al més enllà perquè la curessin. Hi va haver-hi una bona baralla dialèctica en el seminari de Palamós del 1884, justament per això, perquè els espiritistes també es defensaven, perquè era, en certa manera, el que tenim aquí a Palamós eren espiritistes racionalistes que no admetien semblants curacions, sinó justament creien que la ciència havia de fer el seu paper i que l'espiritisme havia d'anar per un altre camí. I mentre que la resta de la població, o diguem els més catòlics, criticaven els espiritistes perquè creien que amb aquestes accions negaven l'eficàcia de la ciència. No és l'únic cas. Si us fixeu, aquí hi ha una petita publicació que posa Consultorio, és un text que lògicament no llegirem, però és del 1928, és de la revista La Luz del Porvenir, i és un text que hi ha una petició d'un personatge palamosí, el qual no signa, només sabem per les inicials AG, possiblement podria ser Amadeu Gallard, ja parlaré d'ell més tard, en què feia una petició justament a la revista demanant mèdiums per fer una curació espiritual amb un familiar. Al final, des de la pròpia revista, li contesten que no tenen aquests mitjans i que no li poden proporcionar cap mèdium. Però, com veureu i com us explicaré després, explicant petites històries, aquestes curacions espirituals es realitzaven i us explicaré alguna anècdota al respecte. L'espiritisme anava creixent al llarg del segle XIX a Palamós i justament, com us he comentat, una de les grans mèdiums de l'època aquí a Catalunya era Amàlia Domingo Soler, que era una mèdium sevillana que va arribar a Barcelona el 1876, convidada per la Societat Espiritista de Gràcia. A partir d'aquí va difondre l'espiritisme arreu de Catalunya i va dirigir el setmanari teosòfic La Luz del Porvenir, del qual també us he parlat, una de les revistes més importants de l'espiritisme que hi havia en aquell moment. A part d'això, això que feia esment de la filosofia espiritista no només referia a 4 celebrats al voltant d'una taula, sinó que també va ser la fundadora de la Societat Autònoma de Dones de Barcelona, amb la Teresa Claramunt, és a dir, el primer grup feminista de la història d'Espanya. Feminisme i espiritisme sempre han anat molt lligats. El 1891, a petició de les societats que hi havia aquí i dels grups familiars espiritistes d'aquí, va fer una visita a Palamós. I arrel d'això, ella va escriure un text llarguíssim a la mateixa revista que ella dirigia, on parla de totes les peripècies del viatge. Ella és molt descriptiva, molt bucòlica, parla de per allà on passava, de les postes de sol,
però el que ens interessa és la informació que ens transmet de com era l'espiritisme a Palamós. El viatge aquest apareix detallat, com us he dit, a la Luz del Porvenir, i eren viatges de propaganda espiritista. Eren, com avui en dia fan molts polítics d'anant amunt i avall, doncs per divulgar les idees, doncs ella feia el mateix. I el 27 de juliol sabem que va sortir des de Barcelona cap a Palamós, va anar amb tren fins a l'estació de Flaçà, allà l'esperaven els espiritistes de Palamós, on seguia el viatge amb tartana fins a arribar aquí. Al capvespre d'aquell dia, fixeu-vos, va sortir d'hora el 27, el que eren els viatges abans. Avui en dia, amb 1h15 som a Barcelona, en aquell moment arribava al capvespre a Palamós, on va ser hostatjada en una casa humil, segons explica d'ella, i tothom sortia al carrer que la volia saludar, que és aquesta escena que representem aquí. L'endemà, el 28 de juliol de 1891, ella va fer la seva conferència, la seva xerrada, al Teatre Cervantes. El Teatre Cervantes encara es conserva, és un teatre inaugurat el 1886, que tenim al carrer Cervantes, que és aquest edifici que veiem aquí, que avui en dia hi ha una botiga baix, hi ha un estudi de pintor, no sé encara si hi ha l'estudi del pintor dalt, però això tenim la sort de conservar encara un dels teatres del segle XIX, molta gent hi passa pel davant, passa com desapercebut, però és un dels grans teatres del segle XIX que conservem aquí a Palamós. El cas és que ella va fer la xerrada aquí, es va omplir de gent adepta i espiritistes palamosins que la van voler escoltar, i segons paraules de la pròpia Amàlia, que va deixar transmeses en el seu article, recordem, estem al 1891, aquí aquell centre espiritista que hi havia al principi ja no hi era, ja no estava ben constituït, però s'havia dividit en molts grups familiars d'espiritisme. I ella el que va fer a la conferència també és reclamar que tots aquests grups s'unissin per a formar un centre més gran. Això no va passar, van mantenir els grups familiars espiritistes, però ja veurem com irà evolucionant això al llarg d'aquest segle i principis del XX. No obstant això, ella explicava que a Palamós abundaven els espiritistes i els lliurepensadors, que era la gent que pensava d'una manera més oberta en aquest sentit, i que molts d'ells tenien càrrecs respectables. Sabem que en aquests temps molts dels espiritistes eren regidors, eren mestres, al igual que els maçons. Els maçons, en aquells temps, durant molt de temps, molts dels alcaldes que vam tenir a Palamós eren maçons i tenien una gran afinitat amb l'espiritisme. Diguem que en aquella època la maçoneria era un moviment més masculí i l'espiritisme era molt més femení. Moltes de les dones adeptes al lliure pensament acabaven en els braços de l'espiritisme, mentre que els homes acabaven fent-se maçons. I, bàsicament, ell explicava que hi havia aquests grups familiars. El 1894, uns anys més tard, la mateixa revista La Luz del Porvenir ens detalla que encara a Palamós hi ha un centre familiar espiritista. No sabem si es refereix que s'havien reunit diversos grups espiritistes familiars, amb un de sol o només en quedava un. A vegades en aquestes publicacions la informació és molt breu i massa bàsica i no et permet treure gaires conclusions. Per tant, queda bàsicament a vegades com dades que faltarien una mica més d'interpretació. Però, si més no, les recollim i les expliquem. És aquesta petita tira que apareix a baix, que els que estigueu molt lluny no podreu veure, però tampoc és la funció llegir-ho, però és la constatació, com explicava, que a Palamós encara quedava aquest centre familiar espiritista. Llavors, qui hi havia a Palamós? Què en coneixem dels espiritistes que hi havia aquí? Hem parlat una mica del moviment, de la gent que es reunia, dels centres familiars, de les primeres agrupacions. Doncs tenim noms i sabem gent que es dedicava a l'espiritisme. En primer lloc, ho sabem gràcies als articulistes, tot i que la gent, tot i escriure articles a la premsa espiritista d'aquell moment, en molts casos signaven amb pseudònims, el qual també es fa difícil vincular el pseudònim a una persona real. Hi ha membres destacats, la que més destaca a finals del segle XIX és un tal Francesca Bosch de Casagran, que escriu sovint a la revista La Luz del Porvenir entre 1886 i 1888. Era una dona, això ho tenim ben clar, perquè entre els temes diversos dels quals escrivia, que era l'espiritualitat, sobretot hi havia el feminisme. I hi ha un article que destaca entre tots, que és La missió de la mujer, en la qual critica la dona que obeeix cegament les instruccions del seu marit, critica el capellà de Palamós,
quan va fer un discurs per ocupar el púlpit de l'església durant l'acte de processó d'una germana carmelita, la Maria de los Dolores. Ella deia que la intel·ligència de la dona havia d'estar sempre en relació directa amb la de l'home, ja que, segons l'espiritisme, l'ànima no té sexe. Com que no té sexe, no tenia cap sentit la diferència entre homes i dones. Per tant, ella lluitava pel dret d'emancipació de la dona perquè deixés de ser dèbil, ignorant. També hem de tenir en compte que en aquella època l'home rebia una major instrucció educativa que no pas la dona en aquell moment, per tant, ella també lluitava contra això. Trobem un altre personatge destacat d'aquell moment, que era en Pere Català. També suposem que deu ser un pseudònim, no hem trobat cap Pere Català aquí a Palamós. Escrivia també a principi del segle XX i va arribar a ser corresponsal de la revista La Luz, Unión i Verdad, entre 1916 i 1918. Va ser un espiritista molt actiu, va escriure molt, des de Palamós sempre, i fins i tot el 1909 va fer una carta de llargues condolències per la mort d'Amàlia Domingo Soler, de la qual us estava parlant, aquesta gran mèdium, i hem de pensar que en aquell moment, bàsicament, les grans ciutats eren les que tenien corresponsals en aquesta revista. Per tant, això ens permet entendre la importància que devia tenir el moviment espiritista a Palamós. Parlàvem de feminisme, parlàvem de la importància que donava l'espiritisme al feminisme. Justament el 1910, la Maria López Ayala, espiritista també, escriptora, periodista i activista feminista, va encapçalar una multitària manifestació feminista a Espanya, arreu, on va reunir gairebé 20.000 dones i homes cridant i lluitant justament contra l'anticlericalisme, a favor de la llibertat, de consciència i d'expressió. Per ella, l'Església era l'enemiga del progrés i, sobretot, van sortir al carrer obreres de tots els oficis per lluitar per aquests ideals. Aquesta convocatòria va reunir diverses dones arreu de Catalunya, entre elles a Barcelona, lògicament, on van protestar aquestes 20.000 dones. També van sortir 8.000 dones a Mataró, 6.000 ho van fer a Reus, 5.000 a Manresa i 3.000 a Palamós. Va ser de totes la menys minoritària, però si tenim en compte el gruix de la població que hi havia aquí, va ser una de les manifestacions impulsades per les espiritistes més multitudinàries que va haver-hi, que hi ha hagut a la història a la nostra vila. Per tant, com veieu, el que us intento explicar des del principi és que l'espiritisme no és només aquest contacte amb el més enllà, sinó que estava també connectat amb uns ideals filosòfics, socials, una consciència important a tenir en compte en aquell moment. Seguim coneixent els membres de les famílies espiritistes de Palamós. Com podem saber qui en formava part? Perquè era una agrupació, no direm secreta, però sí molt discreta, en què no sempre feien públic les seves tendències. Doncs ho sabem gràcies també de nou a les revistes. La Luz del Porvenir, entre 1884, aquí veieu uns retalls, i el 1829, feia subscripcions i contribucions diverses a les causes. Gràcies a això coneixem els palamosins que contribuïen econòmicament o que recolzaven la revista. Per tant, sabem que tenien una afinitat amb l'espiritisme. I podem dir noms i cognoms sense cap problema. Segurament també pot ser que algun familiar que estigués aquí digués mira, doncs sí, la meva àvia, la meva besàvia sí que practicava això i mira, ara has dit el nom de la meva àvia o d'algun parent meu. Fantàstic. Si passa això, al final de la xerrada us podeu acostar i podeu compartir alguna d'aquestes vivències. Bé, gràcies a això sabem que diversos palamosins, entre ells, jo us puc fer un petit recull de noms, la Leocàdia Caimó, la Maria Fosa, Jaume Massas, Mercedes Gubert, Maria Font, Carmen Gubert, en Jaime Moras. Ja veureu que la família Gubert n'hi ha uns quants. També hem de dir que hi ha molts governs a Palamós i moltes branques de la família. Després us parlaré concretament d'una de les branques de la família més espiritistes. També, el 1909, el projecte per editar les obres d'Amèlia Domingo Soler fa que també en les revistes apareguin noves contribucions de gent de Palamós que ens permet també conèixer més noms, com en Pere Català, del qual us he parlat, que no sabem si era nom real o pseudònim,
l'Andreu Espinet, els Espinet fins van arribar a ser batlles de la vila, en Pere Garriguer, Joan Torres, Joan Gual, Joan Gafarot, Joan Paldina, Ramon Agobert, tornem amb els Gobert, i Rafael Ciurana. I el 1929 també coneixem un Ramon Pla de Noguer, que apareix en el compte especial pel sosteniment de la revista La Luz del Porvenir. Per tant, tots aquests era gent afín al moviment espiritista d'aquí a Palamós i gent que va contribuir econòmicament. Seguim fent aquest viatge coneixent espiritistes d'aquí i aquest en concret em toca ben de prop perquè són parents meus. Dels congressos espiritistes a principi del segle van participar en qualitat d'espiritistes, de congressistes, en Marcial Jimeno, que és aquest senyor que veieu a l'esquerra, és una fotografia antiga del 19, està practicant amb una tauleta una escriptura automàtica i també van participar a la Gabriela Jimeno, que era la seva filla, i també un tal Miquel Roig de Figueres. Miquel Roig de Figueres no és l'altre personatge que teniu fotografiat, també era Miquel Roig, però era un parent seu més antic que al llarg del segle XIX i principis del XX van establir lligams. És a dir, els Jimeno i els Roig van contraure matrimoni i arrel d'això va sortir el que és el meu avi, que és el que tenim la fotografia aquí al mig, que aquest és el Miquel Roig. Ell també va conservar tota aquesta herència espiritista i ell vivia aquí a Palamós i va ser cap de laboratori de l'antiga fàbrica Vinque i durant molts anys va conservar aquestes vivències espiritistes i al final de la xerrada d'avui us explicaré unes quantes anècdotes al respecte. Referent a en Marcial Jimeno, que és aquest senyor que està practicant l'escriptura automàtica, doncs va néixer el 1862 i va ser una de les figures més rellevants de l'espiritisme a Girona, sobretot, i també a Catalunya. Entre les seves obres destaquen molts llibres, per sota l'Espiritisme és una moral, publicada el 1885, i estava vinculat a través del grup mediúmnic La Paz i defensava una visió social de l'espiritisme. Per exemple, en la seva obra A Gran Espiritista va posar en relleu la importància de l'educació de les dones, que també en parlaré, per tant, un moviment transformador per a la societat. Aquí veieu aquests personatges que us he dit. A la dreta veieu un retrat justament d'aquest de Marcial Jimeno fet per en Miquel Roig, la fotografia de la dreta, el també pintava. Per tant, tenim petits retrats d'aquesta mena d'espiritistes que també alhora eren mèdiums. Ell va fer diferents obres, aquí tenim alguns exemples, des d'obres manuscrites fins a obres publicades, i a mi m'agradaria que aquí ens quedéssim amb un detall, que és aquesta papallona. Si veieu, les obres publicades justament a les guardes, un cop has passat les guardes, hi ha el títol del llibre, i apareix una petita papallona amb una mena de radiació o estrella al damunt del cap, que és una iconografia que té molta relació amb els simbolismes espiritualistes del segle XIX, és a dir, amb l'espiritisme. En l'espiritisme, la papallona és el símbol de l'ànima alliberada del cos, una metàfora molt antiga que ve ja de fet del món grec. Allan Kardec i els altres espiritistes del segle XIX sovint empraven la papallona per a representar la supervivència de l'esperit després de la mort i la transformació espiritual. Es veu radiació d'aquest estel sobre el cap perquè representa la il·luminació espiritual o l'esperit elevat que rep la llum divina. En alguns gravats espiritistes aquesta mena de raigs també simbolitzen la connexió amb el món superior o amb el món dels esperits lluminosos. Us ensenyo això perquè m'agradaria que us quedéssiu amb aquesta imatge de la papallona perquè en breu la reprendrem. Quan parlem, perquè ara estic fent un repàs de lo que són els espiritistes, la gent que va practicar l'espiritisme a Palamós, però després veurem què en queda de patrimoni d'això, quins edificis, a quins llocs es conserven on podem encara respirar aquest ambient o aquest patrimoni espiritista. Per tant, ens quedem a la retina amb aquesta papallona. Ara hi tornem. També va haver-hi una relació aquí a Palamós molt estreta entre els impressors i l'espiritisme. Aquesta relació no era gens casual. L'impressor, en aquell moment, era l'agent de cultura i difusió d'idees.
sovint a les impremtes es reunien els republicans, els lliurepensadors, els espiritistes, els socialistes, els anarquistes. Els espiritistes catalans justament van comprendre molt aviat que la impremta era essencial per a la seva expansió i per a donar a conèixer i divulgar les seves idees. Una de les primeres impremtes espiritistes que va haver-hi aquí a Palamós va ser la impremta del Llorenç Castelló, al carrer Cervantes, que també hi havia els germans en Manel i l'Olegari, que tenien un gran interès per l'espiritisme des d'un primer moment. Un dels que també va practicar espiritisme en el seu moment, en aquesta època, va ser en Formós Plaja, que veieu aquí la foto. En Formós Plaja va ser un dels anarquistes més importants que va haver-hi a Catalunya i com a anarquista era fill d'un llibreter maçó i republicà federal d'aquí a Palamós. I a la impremta justament dels germans Castelló va aprendre l'ofici d'impressor, però expliquen als seus familiars que també s'oferia voluntàriament per ser hipnotitzat i exercia en alguns casos de mèdium en el contacte amb els esperits perquè, segons li havien dit, tenia condicions per això. Per tant, veiem que també hi ha un vincle sovint entre anarquistes i espiritistes. El 1909-1910, en Formós Plaja, aquest senyor de la foto, doncs es va separar o es va independitzar dels germans Castelló i va obrir la seva impremta, la tipografia moderna, que en deien, a la plaça dels Arbres, on va estar un temps, i després ja se'n va anar a fer d'impressor en altres llocs d'Espanya. Un altre d'aquests impressors va ser l'Amadeu Gallard, que aquí també tenim a la fotografia. Va ser polític, escriptor, articulista, poeta, tenia de tot. Ell era nascut a Palafrugell, però aquí a Palamós va fundar revistes tan culturals tan interessants com la revista El Drac, del 1923, però bàsicament els seus articles espiritistes es publicaven a la revista Lumen, que era una revista que es va iniciar cap al 1883, dedicada plenament a l'espiritisme, al magnetisme, hipnotisme i ciències ocultes, o almenys així es presentaven. És considerada com una de les millors revistes d'aquell moment també d'Espanya. L'Amadeu Gallard hi va publicar entre 1916 i 1926 i el 1921 també es va iniciar a la impremta de Llorenç Castelló, al carrer Cervantes. Allà també es va iniciar amb l'espiritisme, es va iniciar com a impressor i es va iniciar com a espiritista. Va estar-hi uns anys, fins que el 1924 va arribar a ser l'encarregat de la impremta i a partir del 1924 es va traslladar a l'impremta i va arribar a treballar a l'impremta de Can Bernés fins que es va jubilar, que alguns de vosaltres segurament encara l'heu vist, l'impremta aquesta que estava al costat de l'església. Palamós doncs, també tenien mèdiums, també hi havia mèdiums, hi havia gent que era capaç de connectar amb el més enllà. Un cas el tenim a la Casa Prats, del carrer Major, al segon pis. Entre 1910 i 1940 hi va viure la Maria Cama Prats. Era una palamosina nascuda el 1881 a la Planassa i era una mèdium. Venia molta gent d'arreu, la rebia en una cambra petita on s'asseia davant d'una taula amb un paper i un llapis i entrava en trànsit i contestava les preguntes practicant la psicografia. Què és la psicografia? És el que en diu l'escriptura automàtica. En certa manera, tu amb un llapis a la mà entres en trànsit i deixes que l'esperit guiï la teva mà per escriure les respostes que suposadament respon directament a l'esperit. Per tant, eren grafismes suposadament guiats per la voluntat d'una mena d'entitat. S'explica moltes històries d'aquesta dona. Fins i tot s'explica que quan visitaven alemanys, recordem, era una terra de suro, hi havia molta gent que venia d'Alemanya i que el suro també s'anava cap a Alemanya i quan la visitaven alemanys i altres estrangers, carai, esdevenia poliglota involuntària. Vull dir, quan li preguntaven en alemany, ella, quan entrava en trànsit i escrivia, també feia la resposta en alemany. S'explica que la gent de la vila hi acudia per demanar-li fórmules i remeis quan es trobaven malalts per tal de guarir els familiars. És això que us explicava abans, aquesta voluntat de voler guarir a la gent a través de la intercessió dels esperits. En lloc d'anar a buscar el metge, doncs buscaves les solucions en el més enllà o a través de metges del més enllà que et donessin solucions per curar o per guarir la gent. Per tant, ella demanava consell al més enllà i n'escrivia la recepta amb un paper i la gent s'anava contenta i posava en pràctica la recepta que havia rebut de la Maria Cama.
No sabem què se'n va fer de la Maria Cama, ja que no apareix en els registres parroquials de Palamós. Probablement devia morir lluny de Palamós, potser a Barcelona o a Figueres, a Barcelona, on tenia les filles casades. Això segurament, el que està clar és que lluny de Palamós. Ara, un cop vist els personatges i la gent vinculada al espiritisme de Palamós, clar, ara ens preguntem, què ens queda d'aquest patrimoni espiritista? Quin patrimoni material? Fins ara hem vist un patrimoni bastant immaterial, que són els records i les vivències de molta gent o articles a la premsa que ens parlen de molta gent, a vegades amb pseudònim, que no sabem ben bé qui era. Ara, quin patrimoni físic podem anar a visitar si nosaltres voltem per la vila? Bé, el primer que podem anar a veure són les escoles d'abans. És a dir, l'espiritisme i la maçoneria defensaven una moral racional i humanista independent de l'Església Catòlica, basada en un progrés moral i intel·lectual de l'ànima. I amb això, clar, per tirar endavant justament aquesta idea, doncs van impulsar les escoles laiques que compartien exactament aquest objectiu: educar sense dogma, un foment del pensament crític, la ciència i la compassió. Per tant, l'espiritisme va trobar en aquestes escoles un espai natural per transmetre els seus valors: la fraternitat universal, la justícia social, la igualtat de gènere i la fe en el progrés humà. L'any 1906 ja apareixen les escoles laiques a la vila. Són aquests edificis que teniu aquí i encara es conserven al carrer Cervantes. Can Caselles era l'escola de nois. I justament al costat, on hi ha aquesta sabateria que em penso que avui en dia ja ha tancat, doncs hi havia l'escola de noies. Aquestes escoles estaven impulsades per en Zoilo Nacente. Aquest senyor era un alcalde, però no només era un alcalde, era, diguem, com podria dir, el cap major, el personatge més important de la lògia maçònica d'aquí a Palamós. Per tant, maçons i espiritistes i republicans i anarquistes van impulsar aquestes escoles laiques. Justament molts mestres de les escoles laiques acostumaven a ser espiritistes o propers al moviment o maçons. Alguns provenien dels cercles republicans, maçònics, lliurepensadors, on l'espiritisme circulava com una doctrina de renovació moral. Per tant, aquests dos edificis que tenim avui en dia, que passen desapercebuts, eren justament aquestes escoles laiques que van promulgar l'espiritisme. Però ara ens fixarem en un detall molt curiós d'un d'aquests dels edificis. Què és aquest? Tatachan. Dius, què passa? Us en recordeu de la famosa papallona que us deia, hi ha una papallona aquí. La recordeu? La papallona com a emblema laic o espiritualista. Les escoles laiques o racionalistes a final del segle XIX, especialment les inspirades en el lliure pensament, van adoptar també la papallona com un símbol de transmissió del seu pensament. La papallona sovint es va adoptar com un símbol de l'ànima alliberada per la raó de la ciència, en contraposició al dogma religiós. A diferència del simbolisme religiós tradicional, on l'ànima s'eleva per gràcia divina, com deien ells, amb la fe catòlica, doncs aquí la papallona representa la transformació intel·lectual i moral per mitjà de la llum del coneixement. El cercle o aureola que veieu al voltant de la papallona que hi ha en aquesta barana de l'antiga escola laica podria indicar la idea que l'ànima, dins del cercle còsmic o natural, una mena de noció molt propera a la filosofia espiritualista i teosòfica del canvi de segle. Per tant, veiem com en alguns racons encara es conserva aquesta simbologia. N'hi ha de mils bèsties, us he d'ensenyar encara uns símbols molt més exagerats. Estem donant un petit tastet d'aquest patrimoni que encara conserveu a Palamós de l'espiritisme. L'altre els haurem d'anar a buscar una mica més amunt i els trobarem en el cementiri. El cementiri també és important i també participa també de la maçoneria i de l'espiritisme del moment. Hem de pensar que fins a aquell moment sempre s'enterrava al voltant de l'església. L'església sempre no només participava als enterraments, sinó també tenien un negoci muntat a l'hora d'enterrar, ja que ells eren la funerària i cobraven per tots aquests serveis funeraris. El 1787, justament, hi ha una reial cèl·lula que obliga a traslladar els cementiris fora del nucli urbà. I a Palamós, entre el 1816 i 1817, és quan es construeix el cementiri de Sota Padró. Parlem del cementiri primer que va haver-hi a Sota Padró, que havia de separar ja el primer separat de l'església.
Però, poc temps després, amb el sexenni democràtic, que va ser entre 1868 i 1874, hi ha una obertura política ideològica sense precedents. Clar, què es produeix? La llibertat de culte, d'associació, d'expressió, i l'espiritisme, en aquest moment, com que ja té llibertat i no té l'opressió de l'Església, s'estén més ràpidament i de manera més visible que mai. El 1886, l'alcalde Zoilo Lacente, del qual he parlat, el maçó que fa les escoles laiques, proposa edificar un altre cementiri. Un altre cementiri que, si el visiteu, està ple de símbols maçònics, efectivament, però també n'hi ha d'espiritistes que ara els veurem. I el 1888 es va triar el Puig de Vell, que és aquest promontori on actualment hi ha el cementiri, per diverses raons. Primer, una higiènica, que era allunyar la mort del centre urbà, perquè el decret deia que com a mínim havia d'estar a mig quilòmetre de distància. Un altre espiritual, perquè era un lloc simbòlic, perquè fins a aquell moment, en el Puig de Vell, és on es feien les processons, on hi havia 3 creus, doncs a l'època de Setmana Santa doncs es feien processons cap allà dalt. Per tant, ja hi havia 3 creus, era un lloc mitjanament sagrat, diguem. I finalment, una altra era qüestió pràctica, perquè si us fixeu, quan entreu al cementiri fa baixada. Us heu fixat que fa baixada quan entreu al cementiri? Però fa baixada cap al costat contrari, cap a Palamós. Perquè abans hi havia la creença que quan plovia i els difunts deixaven anar aquell suquillo, doncs en lloc de caure cap a la vila, queia cap a sota Cala Margarida. I us en recordeu que sota Cala Margarida hi havia uns horts que donaven uns fruits molt bons? Doncs ves que no sigui per això. En qualsevol cas, tornant a la realitat, he deixat la broma, el 1897 es va inaugurar i beneir el nou cementiri i el nou cementiri, que hem vist una porta i ara veiem una altra porta, que molta gent sap que no hi havia una altra porta, que ara està tapiada, perquè, clar, inicialment els cementiris estaven sota el control eclesiàstic i només s'hi podien enterrar catòlics, però, com ho he explicat, amb el sexenni democràtic i després de la Constitució de 1869, era obligada la creació de cementiris civils o seccions no confessionals dins dels cementiris municipals. Arrel d'una reial ordre de 1883, establia que les poblacions de més de 600 habitants, Palamós en escreix passava aquesta quantitat, habilitessin un altre cementiri amb una entrada independent per difunts no catòlics. Clar, aquí volien garantir l'igualtat davant de la mort i el respecte a la llibertat de consciència. A Palamós, per tant, espiritistes, maçons, republicans, van ser els impulsors del primer cementiri civil i van ser els primers que s'hi van enterrar. Com distingir les tombes espiritistes si aneu a fer una passejada pel cementiri civil? En certa manera és possible. El cementiri civil correspondria, actualment, abans hi havia un mur que separava de la resta del cementiri, correspondria si aneu a la part completament dreta del cementiri. Tota la part dreta, més tocant el mur d'aquell camí que passa pel costat a la dreta, aquella seria el cementiri civil. I allà veureu que encara hi ha enterrats molts anarquistes, molts maçons, molts espiritistes. Com distingir les tombes espiritistes? Bàsicament tenien un epitafi també que repetia. Hi havia en l'epitafi paraules com esperança, reunió, llum, immortalitat, o també acostumaven a posar una sèrie de símbols, òbviament la papallona, de la qual hem parlat, columnes trencades, també era un símbol força habitual entre els espiritistes, flames, mans apuntant cap amunt i també estels. Per tant, si feu una passejada pel cementiri, jo sempre dic que és com un jardinet, si està molt bé, és un lloc molt maco per passejar, sobretot si fa solet, doncs és una manera també de conèixer el nostre patrimoni, la nostra història, doncs veure, intentar identificar algun d'aquests elements. Però, he dit papallones, hi ha més papallones al cementiri? Què passa? Tornem a la papallona. La papallona, ja us he explicat, és un dels símbols espiritistes més importants i més recurrents i la trobem en molt del patrimoni espiritista. La papallona sempre és un símbol de metamorfosi i de transformació i sempre al·ludeix a l'idea de resurrecció o de transformació, idees que estaven molt en boga entre els espiritistes. En certa manera, en passar per diferents estats, des de l'oruga fins a la crisàlide, fins a papallona, es relaciona amb la vida, la mort i la resurrecció. Per tant, en l'espiritisme suposa la mort física per renéixer en una altra vida. I això és el cementiri, efectivament. Però on és aquesta papallona al cementiri? Anem a descobrir-ho.
aquí tenim una tomba espiritista. És l'enterrament de Salvador Gubert Bassols. Si més l'enterrament, representa tot un programa simbòlic coherent amb la visió espiritista, expressat amb el llenguatge simbolista i fins i tot amb un estil com neomedieval. Ho veurem perquè, pel tipus de representacions que hi ha, que ara ho analitzem. La família Gubert van arribar a Palamós cap al 1845, procedents de la Bisbal. A partir d'aquí s'han separat en moltes branques. Hi ha molts governs a Palamós, moltes branques del govern de Palamós, i en aquests temps van destacar sobretot en Salvador Gubert Bassols, que va ser regidor entre els anys 1895 i 1899, i en Lluís Gubert Bassols, que també va ser regidor. En Salvador, de fet, el que ha enterrat aquí a la tomba, va ser un dels impulsors del cementiri. I per què apareixen aquests símbols en aquesta tomba? Mireu, la revista de la Luz i Unión, de la revista espiritista, de la qual ja hem parlat, en la que apareixen seguidors i beneficiaris, en certa manera ens donen la resposta. Ja us he parlat dels governs. Doncs fixeu-vos, de beneficiaris i seguidors de la revista trobem la Ramona Gubert Bassols i la Carme Gubert Bassols, germanes del senyor enterrat aquí en aquesta tomba. La Carme Gubert Domènech i la Mercè Gubert Llenes, cosines germanes també del personatge enterrat en aquesta tomba. Totes van contribuir de manera generosa amb donatius i fons per a aquesta revista espiritista. Recordeu, l'espiritisme eminentment és un moviment femení. Per tant, aquest moviment va arrelar fortament entre les dones també de la família Gubert Bassols. Salvador Gubert, que és el que ha enterrat, no apareix en cap document que ens pugui certificar que fos espiritista. Per tant, aquest vincle l'estableix entre les fèmines de la família. I veient tot el crisol de signes que ara veurem i que ara repassarem, doncs és evident que aquí la influència de l'espiritisme per a construir aquesta tomba en el cementiri de Palamós és clar i irrefutable. Les gàrgoles apareixen a dalt. De fet, en l'arquitectura de l'art mitjana, especialment en l'art gòtic, estaven molt presents a les esglésies i les catedrals. Tenien la funció simbòlica de protegir el temple i espantar els pecadors. Aquí representen quimeres, és a dir, són una mena d'éssers, com una mena de matxembrat de diferents cossos d'animals. I no representen el mal, sinó bàsicament les forces que custodien el pas entre la vida i la mort. S'explica la llegenda que les nits més fosques cobren vida i sobrevolen els seus dominis fins que a l'alba tornen als seus pedestals immortals. Si heu vist el geperut de Notre Dame, realment és això, el cop sota el sol es tornen de pedra, no? I són símbols de protecció, dualitat i transformació i expressen visualment el missatge central de l'espiritisme. L'ànima travessa la matèria i, superant la por, arriba a la llum. Més símbols que trobem en aquesta mateixa tomba. Estan amagats a sota d'algunes pilastres, inclús algunes motllures, són molt petits. La falç o arper. El trobem en cercles influïts pel simbolisme o l'ocultisme, com Allan Kardec, Leon Denis, o després en corrents fins i tot teosòfiques. La falç és una metàfora, és segar el blat, per tant, en certa manera mates la planta, però és una metàfora del trànsit de l'ànima. El tall de la falç marca el pas del món material al món espiritual. Després també trobem el relleu d'un cap grotesc. Són una mena de caps apotopraics, usats com a decoració funerària o arquitectònica, que són també elements de protecció dels esperits. Hi ha una teoria que podria tractar-se també d'un bafumet. Un bafumet és com un cap d'home barbut, amb un aspecte pavorós com aquest que veiem aquí, i no deixa de ser un déu pagà, una entitat que s'encarregava, era l'encarregat del purgatori, dels 7 inferns, que permetia passar o no traspassar. Era un personatge que es dedicava a obrir les portes del purgatori. I a finals del XIX es va popularitzar molt entre espiritistes i sobretot ocultistes, i aquí ho veiem representat en aquesta tomba. Més símbols curiosos, petits, que van apareixent. El cargol, un símbol llunar que s'associa amb la contínua transformació i evolució constant. L'espiral de la closca relaciona amb el sentit d'innovació i evolució. La tortuga, un símbol mil·lenari de saviesa, que també representa les ànimes longeves que van acumulant molta experiència i coneixement. I també trobem una granota. La iconografia cristiana representa la resurrecció, però també la transformació, la regeneració. No on va un cap gros es transforma en un ésser completament diferent i passa d'un medi a l'altre, de l'aigua a la terra. Per tant, si us fixeu, ja aquesta sempre
en aquest símbol, aquesta necessitat de pas, d'ensenyar com passes d'un medi al material a l'espiritual. La flor de 4 pètals és una manera de crear un natural, un símbol d'equilibri i evolució espiritual, que també es troba en aquesta tomba. També veiem un llangardaix, simbolitza la regeneració de la vida, la immortalitat de l'esperit i la llum que venç la foscor. El conegut gust del llangardaix pel sol recorda la virtut cristiana de creixement d'algú que aspira a la llum divina, no? O la revelació d'un coneixement amagat. Per tant, tampoc vull estendre molt amb aquests símbols, però que veieu que, en conclusió, la tomba espiritista de Palamós presenta un programa simbòlic de caràcter panteista i evolucionista on la natura serveix com a llenguatge de l'esperit. Predica en pedra la fe espiritista en la immortalitat de l'ànima, el progrés moral i la unitat entre la matèria i l'esperit. Per tant, és una lectura molt coherent amb el pensament espiritista catalano-francès del tombant de segle. El cementiri també ens amaga algunes sorpreses, no? Com la Dama Blanca, si la coneixeu, és una escultura molt famosa del cementiri que trobem al Panteó de la família Rivera. Aquí veiem com el propi espiritisme acaba influint en la pròpia arquitectura i en la pròpia representació de molts d'aquests sepulcres. El Rivera, una família burgesa de les més rellevants que hi havia en aquell moment a Palamós, sempre s'ha dedicat al transport i a la concessionària marítima, i en el seu panteó presenten aquesta figura, la Dama Blanca, que és una figura d'una adolorida, que en diuen. És una materialització del consol que pot sentir la família de la pèrdua que produeix l'ésser que està difunt. Si us fixeu, va vestida amb unes robes medievals amb un aire nòrdic. Per què? Bàsicament per influència del simbolisme, que és molt important al tombant del segle XIX i XX, i perquè hi havia un gran interès per les dames blanques o aquesta mena d'esperits que formaven part de les mitologies nòrdiques. Ens recorda les Nycires escandinaves, les valquíries germàniques o fins i tot a les Morrigan irlandeses. Tenien la missió d'acompanyar el Valhalla, això que heu vist en la sèrie de Vikings, ja sabeu el que és el Valhalla, aquesta mena d'univers, de paradís viking, i es deia que pel camí, mentre arribaves al Valhalla, oferien hidromel i et delectaven amb la seva companyia i la seva bellesa. Però a la tradició catalana també la trobem, la Dama Blanca, però tot i que està més associada a el que són les fades del bosc i les trobem en llocs de pas i llocs de frontera. Per tant, en certa manera, és una representació, una escultura de la representació del que podríem dir un fantasma o d'un esperit. Quin altre patrimoni conservem, però aquest cop a la vila? Segurament molts heu passat per aquesta casa. Aquesta casa, per tots, és coneguda per la Casa del Bruixot. Per què li diuen la Casa dels Bruixots? Bé, hem de pensar que, bàsicament, quan ja arriba la República, encara trobem molts grups espiritistes aquí a Palamós. De fet, trobem diferents revistes l'any 24 on narra dels diferents grups que hi ha aquí a Palamós. I què passa? Que tant l'espiritisme com l'anarquisme com la maçoneria van perdre quan es va perdre la Guerra Civil. Què vol dir això? Doncs que la majoria de caps van ser fusellats, les biblioteques espoliades i alguns papers enviats a l'arxiu de Salamanca on encara deuen romandre perduts. Al final, amb l'arribada dels nacionals, l'espiritisme va ser classificat com una doctrina en contra de la fe catòlica, per tant, declarada il·legal. I què passava amb els que eren seguidors espiritistes? Doncs no els quedava més remei que practicar l'espiritisme, però de manera privada. Hi ha testimonis de veïns i de gent amb la qual he pogut parlar que parlen que aquesta casa és justament allà on es practicava l'espiritisme durant la dictadura franquista. Tots en parlen que, sempre li han dit la Casa del Bruixot justament per això. Sabem que als anys de 1950 hi havia un matrimoni sense fills, una mica esquerp, també t'explica la gent, que es veu que l'home li anomenaven en Paret de l'Ou. I sembla ser que en aquesta casa, durant molt de temps, s'hi han fet sessions espiritistes justament per entrar en contacte amb els difunts. Els que havien assistit comentaven que en ocasions la taula s'aixecava, les cadires es movien, s'escoltaven sorolls, que els quadres de les parets també es movien, i per això sempre la gent del poble ha dit que era una casa de bruixots. Jo he parlat amb gent que hi ha viscut fa poc i no ha tingut cap d'aquests fenòmens. Ja ha viscut la mar de bé i la mar de content.
Però, bé, en els anys 50 és el que s'explicava i no pas un, sinó, diria que 4 o 5 testimonis de... Fins i tot fa poc hi havia una dona que m'explicava que ella era petita i que els seus pares prohibien a ella i a la seva amiga mirar a la porta de la casa sempre que entrava i sortia gent. Vull dir, si no nevero, era ben trovato, podem dir. I finalment, ja concluint, us reprendré una mica la imatge aquella que us he ensenyat d'en Miquel Roig i ja entraré una mica més en les vivències més personals. Perquè en Miquel Roig va ser el meu avi, ell va ser espiritista, va mantenir aquesta herència. Poder aquest interès que també tinc jo per l'espiritisme ve d'això, doncs és una manera d'entrar o de mantenir aquest contacte amb el meu avi. I com que hem dit de parlar d'història de l'espiritisme, però també d'històries, llavors ara parlaré més històries o en plat més anecdòtic. Aquí a la dreta teniu la meva àvia. És una fotografia dels anys 40, que és quan ells es van conèixer i van festejar. La meva àvia va tenir una malaltia que va estar a punt de morir fins al punt que un cop la va visitar el metge a la nit, la va desahuciar, va dir aquesta nit no passarà, aquesta nit morirà. I el meu avi, que era en el seu moment el seu pretendent, doncs va parlar amb el metge i li va dir mira, jo només necessito que aquesta nit estar només sola amb ella i que ningú, sota cap circumstància, entri a l'habitació. Diu, ja sé que és qüestió d'hores, de que mori, però només vull que em deixeu una oportunitat i que aquesta nit vull quedar-me sola amb ella. Bé, així va succeir. Jo això ho parlo, òbviament no ho he viscut, això m'ho ha explicat la família, després us explicaré un exemple que sí he viscut, i va passar la nit amb la meva àvia i l'endemà al matí va arribar el metge i va dir no m'ho explico. Diu que ha canviat tot. Diu no sé què ha passat aquesta nit, però no m'ho explico. El meu avi no va voler parlar mai d'aquella nit que havia fet, que havia passat, però anys després, als anys 80, va néixer la meva germana. La meva germana, quan era petita, va també tenir un atac de convulsions molt important, que van haver de córrer a portar-la en aquell moment a l'Hospital de Girona, referència. El meu avi va agafar el cotxe, es va portar la meva mare i es van portar la meva germana cap allà. La meva mare es va quedar allà i van ingressar la meva germana i també era qüestió de vida o mort. I el meu avi recordo que va arribar a Palamós, jo tenia 10 anys, i va entrar i justament a la dona que veuen aquí li va dir Carmelita, que es deia Carmelita, ara vaig a l'habitació, sobre cap circumstància, sisplau, no entreu, he de fer una cosa, sentiu el que sentiu, no entreu. La meva àvia ho va respectar, però jo em vaig quedar molt parat, volem dir, ostres, què és això? Què passa? Bé, la qüestió és que recordo que vam estar unes hores intranquils per la salut de la meva germana i al cap d'unes hores van trucar des de la clínica, la meva mare, dient que no s'ho explicava, que tot havia canviat i tot havia millorat i que ja no era qüestió de vida o mort, que en un moment es recuperaria. I al cap d'uns anys jo li vaig explicar al meu avi, vaig dir, escolta, jo recordo allò, què va passar? I ell l'únic que em va dir, diu, jo només ho he hagut de fer 2 vegades, no puc demanar mai per mi, però jo el que vaig fer va ser contactar amb el més enllà i demanar que metges del més enllà vinguessin i socorressin les persones que jo demanava. I només ho havia fet 2 cops a la vida. I això és una cosa que em va agradar gravada i que ara recordo amb neguit però també amb carinyo. Jo això us ho explico perquè moltes vegades aquestes històries que estem fent doncs es construeixen arrel del boca a boca, arrel que moltes vegades vosaltres teniu aquell avi, teniu aquell personatge, aquella persona a la família, aquell familiar, que en un moment determinat us ha explicat alguna cosa. I aquestes xerrades també serveixen per això. Per tant, ara quan acabem la xerrada, si hi ha algú que vol compartir alguna cosa i es vol apropar i ens vols explicar, nosaltres també prenem nota i val la pena també algun dia posar-ho en blanc sobre negre en algun article i poder explicar aquestes històries. Fins aquí aquest petit viatge a l'espiritisme a Palamós. Moltes gràcies i espero que hagi estat del vostre grat.